acabada la cantata, només ens cal donar les gràcies perquè hi ha molta gent que ha treballat perquè aquesta cantata fos possible. En primer lloc, els del futbol d'aquí Porreig. Donar-los moltes gràcies de tot cor perquè ens han canviat horaris que tenien un torneig perquè els nens ho poguessin fer tot i això és d'agrair. Ja sabem des de l'escola quan tens tots els horaris muntats, saber de canviar és un rotllo i la veritat estem molt agraïts amb els del futbol. I també que gràcies a elles i a ells, els nens se l'han après a les mestres de primària de totes les escoles. Per tant, si voleu anar venint aquí, Escola Gironella, amb Olga Núñez, de Calbasacs, Dolors Capelles, Escola Princesa Làscaris de Casserres, Salvador Sala. Escola Sant Martí de Porreig, David Casas. A l'escola de Sant Martí de Porreig també els hem d'agrair donar les gràcies perquè ens han deixat la cuca que ha sigut el monstre verd. Escola Fred Mata de Porreig, Gemma Fígols. El president de la nostra AMPA de l'Escola de Música, que ens han ajudat moltíssim a fer tot aquest muntatge, el Pep. També a l'Ajuntament pel seu suport que sempre ens ha donat amb aquest projecte del Porreig Canta. Moltes gràcies. La Carme Rossell. Els autors de l'obra que s'han passat pobres tot l'estiu treballant per tenir-la al setembre a punt perquè els nens de les escoles poguessin assajar. El Xavi Guitó, que ha fet la música, el Quim Puig, que ha fet la lletra, que ens va fer un cartell de la cantata i ens va anar dibuixant tots els personatges que surten, fins i tot i va fer l'església de Porreig, per ella també un aplaudiment. També ens cal donar les gràcies a la col·laboració especial de la tenora, la Rosa Rodríguez, si vols venir també, moltes gràcies Rosa. Ara la Carme, de part de l'Ajuntament, sembla que vol dir dues cosetes. Bé, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies també a les escoles participants. Jo penso que avui a mi em toca dir també. Moltes gràcies per haver pogut treballar al costat de la comunitat educativa de l'Escola de Música i jo crec que aquí davant tenim una mostra de la inversió de futur que entre tots hem sigut capaços de fer. Teníem una prioritat, que era la música, l'Escola de Música de Porreig. També hem hagut d'espantar dracs, alguns disfressats i tot, però ens n'hem sortit i ens n'hem sortit perquè ho hem compartit
i perquè ho hem fet entre tots. Gràcies per aquest temps de treball i espero continuar al vostre costat. Gràcies. Bé, i ara ens hauríem d'organitzar una mica, perquè som molts pares aquí i també hi ha molts nens a les grades, i si anem una mica organitzats... Tenim a la mestra de l'Escola de Música, la Gemma Fígols. Hola, Gemma. Hola. Ha sigut difícil, a tots els assajos sabem que tu hi has posat un granet important de la teva esforç perquè això sortís el bé que ha sortit. Bueno, sí, les diferents escoles de primària, doncs el setembre ens han donat la cantata i cadascú ha anat treballant. Jo vaig començar a treballar una mica al novembre, llavors per Nadal ho vam deixar, i al segon trimestre podríem dir que sí, que hi hem dedicat totes les sessions de música, tant l'escola de Porreig com la de Caldesacs, la de Gironella i de Casserres. De cara a l'any que ve ja teniu pensat potser algun projecte o encara és d'hora? No, encara no. Suposo sempre el Porreig canta, sempre fem alguna cosa així una mica gran. No sé, encara hem de rumiar què farem l'any vinent. De fet, però a les escoles de primària hi anem cada 2 anys. Per tant, l'any que ve reposarem i a la 9ª edició, no sé si ens convidaran o no, però si ens conviden, doncs ho repetirem. Una pregunta, la coreografia, la idea de qui va venir, de tots plegats o bé hi ha hagut algú que acabar amb la sardana ha sigut molt apoteòsic, ha sigut un final feliç? Sí, ha sigut maco, De fet, el Quim, quan vam començar a fer la cantata amb el Bicó, doncs ja vam dir de fer alguna cosa que es pogués una mica triar o poguessin haver personatges de nens petits, i llavors bé, a mesura que anàvem llegint la cantata i a l'escola l'anàvem cantant, vam dir doncs intentarem de buscar tots els personatges i que mentre el narrador va explicant la història puguin fer alguna cosa. Llavors jo vaig fer una mica el que em va semblar que podíem fer cada cançó, per on podien caminar els personatges, qui podia sortir, vam buscar vestits i bé, ens ha anat molt bé que l'escola Sant Martí ha col·laborat amb la Cuca, que el Montserrat no sabíem massa com ho faríem i ha quedat molt bonic, algun nen ens ha deixat el seu gegant que tenia a casa, llavors els pares, les famílies han col·laborat buscant els vestits i ha quedat bonic, i ha donat un toc especial. Ha quedat molt bé i felicitats per aquesta gran tasca que feu per la música i també pel poble de Porreig, que doneu a conèixer arreu de Catalunya. Gràcies, Gemma, i per molts anys puguis continuar. Moltes gràcies. Tenim amb nosaltres el Xavier Guitó, que ha estat el compositor i el director d'aquesta obra, el Caminet, Camí. Hola, Xavier. Hola. Com ha anat? Fantàstic, ha anat fantàstic. Aquestes experiències sempre són molt interessants. Fins i tot catàrtiques. Que ja no surt bé la paraula. És que res, perquè és una col·laboració de moltes escoles de primària i a través de la música. I jo amb això ja en tinc prou, diguéssim. És el vehicle, la música. Veiem que ha sigut un èxit de públic, també un èxit d'aplaudiments. Això vol dir que l'obra ha agradat molt. Això vol dir que gran part la té l'autor de la lletra. Sí, tenim també nosaltres aquí al costat el... Cantata, música, text. Jo diria que és 50, és un 50-50 això. Segons quines cantates, jo crec que més important el llibret que la música, perquè és el contingut. I llavors a partir d'aquí surt tot el que ha de venir després. Molt bé, doncs ets un crac i que segueixis per molts anys, Xavier, i que per molts anys puguis gaudir amb aquesta eufòria que avui hem demostrat que a l'Escola de Música de Porreig podem fer junt amb d'altres escoles i també per la teva composició, que ha sigut un èxit. Gràcies, Xavier Guitó. I tenim també l'autor de la lletra, el Quim Puig. Hola, Quim. Hola, què tal? Hola. Què t'ha semblat? Quina valoració en faries de com ha anat l'obra? Fantàstic, home. Els assajos han costat? A veure, els assajos s'ha de dir que la part del mèrit han anat fent aquests nens tan petitons i les seves mestres a les seves respectives escoles, que nosaltres, doncs això, no hi hem sigut, han sigut a les escoles quan han estat treballant durant mesos i amb els nens tan petits ja sabeu el que costa. Per tant, té un gran mèrit el que han fet els mestres i les mestres de música a les escoles d'aquí, del Baix Berguedà. Com va sortir el títol del Caminet, Camí? Doncs perquè ja la tornada és el que va dient i tota la història és un camí
d'aquests personatges de les cançons, aquests personatges tradicionals, que fan un camí per anar a aconseguir allò que han perdut o allò que els han pres, i al final ho aconsegueixen. El que la segueix l'aconsegueix, és aquella dita que es diu, Doncs molt bé, Quim, per moltes felicitats. Gràcies. I que per molts anys pugui seguir gaudint, com dèiem amb el Xavier, d'aquesta joia que és la música i també doncs, a Puig-reig al capdavant de la comarca. Gràcies. Per tancar aquesta roda d'entrevistes tenim a la Carme Altimeres, que és la directora de l'Escola de Música de Puig-reig. Carme, quina valoració en faries? Ha sigut un èxit, no?, de públic? Jo crec que sí, quan veiem el pavelló ple és que la cosa ha sigut un èxit. I quan veiem tanta canalla cantant junts, per un sol projecte et fa posar la pell de gallina. Jo crec que el Puig-reig Canta ja està consolidat, fa 7 anys que el fem i és un èxit. Ja com he dit, és el segon Baix Berguedà Canta, perquè és el segon cop que convidem a les primàries i francament cada cop que les convidem ens agrada molt, és un bon resultat. Molt bé, ja pensant potser doncs, ja l'any que ve, tenim ganes de... Bé, l'any que ve toca en principi l'Escola de Música sola, perquè anem fent cada 2 anys convidar les primàries, però ja hi estem treballant, és una cantata que estan fent els nens a nivell mitjà de l'escola. Molt bé. I això ja hi estem treballant. I d'aquí 2 anys tornem a convidar les primàries. Molt bé, doncs Carme, moltes gràcies i felicitats per l'èxit aconseguit. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Molt bé.